sortir de la zona de confort, veure una realitat diferent, una realitat doncs, que de la que podem aprendre molt i podem créixer i ser millors o diferents, no? Conèixer un moviment polític que sí que és molt fort, que és molt potent, que està molt organitzat, que ja fa molts anys que té com una base sòlida política, amb una línia ideològica molt marcada, i realment doncs, tinc moltes ganes de conèixer tots els detalls, no només en la teoria, sinó també en l'acció. Conèixer cultures noves, no colonials, i desprendre'm molt de coses que tinc mal apreses des de petita. Bueno, jo vaig estudiar Sociologia i treballo en el món de les empreses i els drets humans i és una cosa que en tots els temes de sobirania alimentària pues, els he viscut de més de lluny, com si diguéssim, i pues, tinc moltes ganes d'anar allà, d'aprendre de la comunitat. Posa com nerviosa o m'intriga el tema de sortir de la meva zona de confort, de no poder controlar com és la cultura, com es viu, com és la gastronomia, quina és l'actitud nostra envers un altre país desconegut i són unes pors que des d'aquí no les puc gestionar fins que no marxi. I això em genera pues, inseguretats i a vegades incomoditat, però aventura, bueno, una mica d'altra arena. Els camps de solidaritat són una oportunitat única per conèixer entitats afins a Setem Catalunya i que treballen al sud global. Per participar en un camp de solidaritat hi ha diferents fases. La primera és una sessió informativa per tenir clar les condicions i els requisits de participació. Després fem una entrevista amb la que ajudem a la persona voluntària a escollir quin camp li encaixa més per les seves característiques, per la característica de la entitat on anirem. Després hi ha una formació que és obligatòria, que es fa durant els mesos de maig i juny, amb un cap de setmana de convivència inclòs. La quarta fase ja seria l'estada i la més important, que és la cinquena, que és la tornada, que farem aquí per canviar les coses des d'aquí, participant en les campanyes que s'organitzen a Catalunya o a altres llocs de l'Estat.